Hola, com estàs? Si estàs a un lloc que t'ho permet, et demanaria que pausaràs aquest àudio i et posessis un gel sobre la pell. Si no pots fer-ho ara mateix, no passa res. Saps que, segons l'Organització Mundial de la Salut, una de cada quatre persones al món patirà algun trastorn mental al llarg de la seva vida? Saps que, de mitjana, es suïcida una persona cada 2 hores i mitja només a l'estat espanyol? Papageno és el nom del meu projecte expositiu i tracta aquestes temàtiques. Per cert, ja et pots treure el gel de la pell si el tenies. Papageno, com deia, és també el nom d'un personatge de l'òpera La flauta màgica de Mozart, que en un moment de l'obra es vol treure la vida, però llavors apareixen uns esperits de nens que el convencen de que no ho faci. L'exposició té l'objectiu de presentar diverses dades a partir de dispositius artístics i participatius que tenen la finalitat de crear una xarxa de recursos en salut mental per a tothom. També té la finalitat de crear consciència social i lluitar contra l'estigma que envolta el suïcidi i la salut mental. Serà també una investigació visual sobre la salut mental dels habitants del Prat de Llobregat. Perquè salut mental, com salut física, en tenim tots. I tu, com et sents? Ja ho d'anar.